decidit l'àrbit d'Escòcia, eh? Havia de guanyar amb Albània. Hamburgo. L'entrenador d'Albània ha anat a la taula per estar-li al comissari. I hem mirat tres o quatre coses al final. Diu que no eren, cap dels quatre. Tot a l'àrbit d'Escòcia. Yeah.
Brasil a fotre tres cistelles cap avall del Luxemburg, eh? Segona del 14, venga, a dormir, els fotran una cova que... No, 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 set. Pensava el 14 que era seva, eh? Deu dir, Obregón, Nicolau. Obregonau. Els de Gibraltar no estaven contents, eh? Bueno, no estan contents, la Virgen. Thank you.
5. No. Bé, aquí les banderes i l'himne. Hem quedat una cua. No ens hem portat cap allà, no? Del nou aquest de Xipre d'ahir. Vaya màquina, el cabronàs. El 4 ja no porta la I pintada, ja. Ja se la 3. Però ara són coses sèries, ja. Són tot el rotllo. Thank you.
aquest s'ha acabat el partit. I tant que s'ha acabat. I sense aquest no podem fer res. Fes la teva. Això és psicològic, perquè aquest no fot un tiro lliure ni de casualitat. No van al rebot per això, eh? Aquest és el que li feien més falta a nosaltres. Ja, ja,
truques quan arribo a Barcelona, d'acord? Fica-li les piles de la càmera de fotos. Prova. I si ha fet dos fotos, ja paguem un partit, que no era el nostre. És un artista, tio. Thank you.
programa sempre. Va. Així cola. Com de llars en si, és veritat. Com de llars en si, és veritat. El que falta és que guanyin o perdin, aniran amb el mateix avió que jo aquesta nit, saps? Thank you.
vini de dia, Capri. Quin? Quin bé? Quin? Ara surt aquest a Picapau, un altre pequeñín. Que foten aquests tios. Han perdut 4 o 6 punts per tonteries.
Podria anar de 10, ja. I ara farà la quarta. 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 No, no, la 14 no. Mira, ella es que sabe como si fuese Eva, ¿eh? Que sí, ¿eh? ¿A qué tipo de ser es el papá? Este es Jim. Ya no tengo que es una tontería grande. ¿No? Ya te voy a decir, ya te voy a decir que ellos estaban comentando al sopar que ni aquel em son los entrenadores. Has vist com se'ls mira? Mira com se'ls mira, mira com se'ls mira. Sempre són unes bèsties i aquest negraco fica un tros encara, eh? Sí. Jo em van dir que feia 2-8. 2-8, em van dir. Pot ser. I per el que em van dir és de primer any. Si aquest fot 2-8, el 13 quan fot? 2-12? Em diu que fotia 2-8 aquest tio, eh? Aquests també deixen el 10 aquí, perquè no trinqui ningú, encara el trinqui el 13, però... Mira'm aquest, no, no. Hem anat picats des d'ahir. Thank you.
tercera, eh? La tercera. Ah, no, la mitad del 11 al final. Serà la mitad del 5. Cames, perquè si no...
pillat els collons. No sé el que hi volia, els companys els han pillat els collons. Fan el duelo de Quísimos, el 8 és fill del de Xipre i el 8 de l'altre fill del d'Escòcia. Juga més minuts el de primer any que el de segon any, eh? Cinc aquest és petit i el 4 és gran. La quarta, eh? La quarta.
del set. I ara surt aquest que és una màquina, aquest tio. Avui no he jugat i és una màquina. 6 al 6, aquest. No he jugat avui encara. Aquest dia es va fer molt bé. Yes!
Aquest fot dos 12, eh? Sí, sí. Sí? Va ser una mica així. Sí que és més alt, sí. Sí? No, el 14 no ha començat. I el 8? El 8 juga molt rato, però és el fill d'aquell blanc que hi ha allà. És un bon tirador, el 8. Avui no n'he d'estar potent, però tira molt bé. De tot, dels seus companys de l'àrbitre de l'equip contrari. Un artista, que és un artista, no? És que pensa que posa aquesta... Això, oi? No, ell juga molt intens i porta 5 partits jugant 40 minuts. No li doni ni un segon de respiro. També, eh? Canvi el passarell, que encara farà la quarta. Aquest d'Escòcia no s'entén. Demana un temps i l'ha demanat el de Xipre. L'havia demanat el de Xipre. L'haurà anul·lat quan haurà dit que li falta. Thank you.
mirat el marcador quan quedava. Mentre es votava endavant, ha mirat endarrere per mirar quan quedava. Mare que el va parir. No el podem casar amb una noia de Canit. El que diu, Rosario, Jordi, gent de Pau, vull dir que no. Blau o blanc? No ha saltat, no ha saltat, has vist? Has vist o no? I bé, que has cuidat el tartar, que ha saltat tu, home. Mira l'11, li pitarà la falta d'atac. La falta d'atac és la quinta, Que li hem pitat passos, que si no... Doncs aquest, el Perico, que li anava fotent castanyes, imagina't ell. No m'estranya que no les pitessin. El Marc es va agafar aquest tio per la cintura i se l'emportava i no se n'enterava. Aquest set hi confia molt, aquest tio, també, eh? Amb aquest set. Hòstia, el treu inicial de totes les parts i tal, ahir, perquè... Li està fent més feina avui el Llenyatall és el 15. El 13 li està fent molt. Jo penso que els minuts finals hauria de fotre tots junts, si veus com vagi, eh? El 13 aquell li assegura una quantitat de rebots, també. Jo voldria tindre el 15 aquell i el 12 aquell, el del nas. Mister Nàvia. La quarta, eh? La quarta. No, la tercera, la tercera. La tercera, la tercera. Però aquest tio, com a mínim, quan fot una personal, segur que no fa cistella. Diu, té claríssim. Amb una mica de sort i dels tiros lliures. I si la fot una mica més forta, ja se'n va al banquill i tira un altre. Mira, el terreny que ho veuràs de patac, ja. No falla, eh? Mira, perquè està dintre, ja. Ara es tiren un triple. Sempre que queden poc es tiren un triple. No sé com ho fan. Sempre que queden pocs segons acabem tirant un triple. Al 8, al 8, al 8. Guarda el 8,
Aquest 11 quasi no ha jugat, ha jugat al començament 4 minuts i no l'havia sortit més, eh? No sé quantes vegades a l'11 fa això. No heu vist el que està de peu? És un pare i està de peu a sobre la banqueta. Nosaltres no podíem estar de peu ni els jugadors. Però el de blanc aquell és un pare. Explica el Quim que ho feien quan van anar a Xipre 89, que el Quim jugava, que quan això es fan així, que es toquen l'escut de la samarreta, toquen l'escut. No se levanta ya. Ho fa per descansar, que aquest sap ja dir. Ara es vol tirar un triple, no? Onze, la quarta, venga, otro. Thank you.
aixecar ell. Encara ens dedicaran alguna sortida per aquí. Toca l'escut. Toca l'escut. Toca l'escut, veieu com parlo amb l'escut. Ja ho fan sempre, ja ho tenen també. Toca l'escut. Fotre cap a baix, home!
Perquè si ara hi comencen a fotre faltes a l'11 aquest, trinqui el partit. Trinqui el partit. Tal com està ara, li comencen a fer faltes a l'11 i trinqui el partit. Deu portar 3 de 20 amb tot el torneig. No són ni tiros. La defensa que foten aquests de Xipre encara no són ni tiros. I el 13 sentat allà, també el tindria jo sentat allà. Perquè aquest partit hi ha una prova. Uno más.
I think this
Y ahora es que sí.